Aquest matí els operaris acabaven d'instal·lar els senyals que indiquen el tall de l'accés Viladecant Sud de la C32 i les alternatives de mobilitat per l'imminent inici de la construcció d'un nou viaducte al sector de Can Alemany. L'anul·lació de la sortida s'allargarà fins l'agost de 2014 i és imprescindible per urbanitzar aquesta nova zona econòmica de la ciutat que entre finals de 2015 i meitat de 2016 acollirà les primeres empreses. El tancament de l'accés Viladecan Sud obligarà els conductors a modificar la ruta d'entrada i sortida a l'autopista. Després d'un estudi dels fluxos de circulació, es recomana un itinerari alternatiu travessant el polígon del centre, pel carrer de la Forja i l'Avinguda Segle XXI, evitant l'ús de la carretera comarcal C245. A més, el creuament entre la carretera comarcal i el carrer de l'Agricultura es permetrà el gir a l'esquerra i s'ha creat un accés provisional d'entrada de l'autopista cap al carrer d'Antonio Machado.